Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. En aquest vídeo avui veurem unes quantes estructures d'un nivell ja una mica avançat per demostrar-te que pots dur el teu català una mica més enllà. Comencem. Treure profit o treure profit de. Es fa servir per indicar l'acció de beneficiar-se o aprofitar-se d'alguna cosa per obtenir un avantatge o resultat positiu, alguna cosa profitosa. Els estudiants van treure profit de la visita al museu, o l'atleta va treure profit de l'entrenament intensiu. Podem substituir treure profit per beneficiar-se o aprofitar-se, però si fas servir treure profit, estaràs portant al teu català un esglaó més amunt. Posar en relleu. S'utilitza quan es vol destacar o donar importància a una cosa específica. Poner en relieve. Va posar en relleu la necessitat d'actuar immediatament. O l'entrevista va posar en relleu l'experiència del candidat. Posar en relleu pot substituir a destacar, ressaltar, reforçar o subratllar. Pel que fa a, s'utilitza per introduir una observació o un punt de vista sobre un tema específic. Exemples. Tenim alternatives pel que fa a la reducció de residus. O, pel que fa a mi, prefereixo anar més a poc. En castellà ho podem traduir com respecto a o en cuanto a. I alguns sinònims són respecte a, al voltant de, sobre, referent a, en relació amb. De tant en tant. S'utilitza per indicar una cosa que es fa amb certa freqüència, però no de manera constant. Ho farem servir per descriure activitats que fem de manera intermitent. De tant en tant ens trobem per prendre un cafè o organitzem viatges de tant en tant per fugir de la ciutat. De tant en tant és equivalent a dir ocasionalment, esporàdicament o a vegades. Per mitjà de. Aquesta expressió indica la manera d'aconseguir una cosa, destacant l'ús d'una eina o d'un mètode determinat. Han resolt el problema per mitjà de la cooperació entre escoles. La informació es transmet per mitjà de les xarxes socials. Per mitjà de també es pot comprimir en una sola paraula. La paraula mitjançant, mediante. O també podem fer servir aquests sinònims. A través de, per via de, gràcies a. Un cop o un cop que. S'utilitza per indicar una situació que passa després d'una acció específica. Anunciem una acció que ve després d'una altra acció. Exemples. Un cop que arribem a casa, cuinarem el pollastre. O compraré el patinet un cop hagi venut la bici. Quins sinònims tenim d'un cop? Doncs podem utilitzar expressions com apenes, axicar, quan, tot just, immediatament. Doncs bé, ara ja només et queda a tu intentar anar introduint aquestes expressions en el teu lèxic per progressar amb el teu català. I ja ho saps, si t'ha agradat o servit el vídeo, ditet amunt i ens veiem aviat!